Escoltarem de la mà de dues professores d'Escola Oficial d'Idiomes del Sud Valencià la diferència dels graus d'exigència entre els nivells B2, C1 i C2. Diferència entre els nivells B2, C1 i C2. Tenim a l'altra banda a Sílvia. Bon dia, Sílvia. Bon dia, Joan. Bon dia. Sílvia és professora de l'Escola Oficial d'Idiomes de Torrevella. Parlarem també, tot seguit, amb Maria Àngels Soler, professora d'Escola Oficial d'Idiomes i llicenciada en Filologia Catalana. Maria Àngels, bona vesprada. Bona vesprada, Joan, com va? Quina diferència hi ha entre els nivells B2, C1 i C2? És a dir, on hi ha el major salt entre aquests tres nivells? A veure, el principal salt el trobem Entre el nivell B I els... en nivells C, perquè a banda de la complexitat que hi ha en el tema, l'examinant ha de ser capaç de transmetre molt més que en els nivells B. En el cas del nivell B2, per exemple, doncs, la gramàtica ha d'estar ja superada, poden haver-hi errades i tot això, però en el cas del nivell C han d'expressar, han de ser capaços de argumentar d'una manera més complexa, més fluida i amb més recursos. Quan parles de recursos expressius, vols dir doncs, que si l'examen és d'un nivell C1 o C2, cal demostrar que saps els recursos d'aquest nivell i no limitar-te a nivells anteriors, no? Com per exemple, què sé jo, treballar sinonímia. Sobretot són qüestions de veure que aquesta persona no només coneix un verb per referència a una acció concreta, sinó que aquesta persona és capaç de veure matisos en les paraules, no només utilitzar aquesta paraula, sinó que hi ha sinonímia, no fer repeticions, no utilitzar paraules o expressions buides, com per exemple això és, que ja té allà aquesta habilitat a l'hora d'expressar-se. Vols dir una major concreció i per tant un menor grau d'abstracció. Exacte. Saber utilitzar la paraula que cal en cada moment. Perfecte, o sigui, l'adequació a la situació comunicativa en tot moment. Has de veure què t'estan demanant, quina és la situació comunicativa. Perquè... No és igual parlar amb un amic que estarem fent un programa de ràdio, per exemple. Exemple de situació comunicativa de l'E o I. L'escola d'idiomes planteja una situació molt concreta. Pot ser en altres institucions, és llegir un text i a partir del text tu en parles. En el cas de la situació comunicativa de l'EOI és molt clara. Situació comunicativa, tens uns punts que has de desenvolupar i també has de ser capaç, m'adreço ja directament a les persones que ens estan escoltant, has de ser capaç de no només dir els punts i ja està, sinó que els punts que tens plantejats has de saber desenvolupar-los, saber enllaçar-los amb temàtiques, vull dir que tu has d'argumentar profundament aquests punts, no que quede de manera supèrflua, que això és molt important, ha d'haver-hi una argumentació. Això vol dir que tot just després d'una afirmació contundent sempre ha d'acompanyar-hi una argumentació a una tal afirmació contundent. En el diàleg, per exemple, tu has de veure què és el que t'estan dient, com puc jo argumentar el que acaba de dir, escoltar l'altra persona, que és important, saber què t'estan dient, no dir, mira, tinc això, jo m'he preparat aquest esquemeta i aleshores jo he de dir aquestes idees i punt. No, hi ha d'haver aquesta interacció. Contraargumentació. Sobretot és adaptat a la situació comunicativa. Què ha d'entendre l'alumnat per nivell C1, C2 o fins i tot B2? Un nivell de B2 és ja un nivell que podem considerar alt, pel fet que permet a l'alumnat, quan hagi assolit aquest nivell, viure perquè ho posem en un context, viure en el lloc on es parla aquesta llengua, viure de manera independent, és a dir, pot fer la seva vida, el seu dia a dia, fins i tot estudiar, no a un nivell universitari, també tasques habituals en un entorn de treball. Per exemple, fer una gestió amb un banc o una operació de compra. A veure, és com tot, també a vegades el que és complex és el concepte en si, no tant la llengua. A qualsevol persona es pot costar fer determinades gestions i el problema no és la llengua, sinó
la complexitat per a gestionar-la. Aleshores, diguem-ne que no tindria barreres lingüístiques en aquest sentit, podria tindre una competència suficient, una fluïdesa suficient i parlar d'una manera natural, pràcticament sense esforç, sempre que no entre en temes específics. Diguem-ne que el camp d'especialització ja és per a un nivell C. Pel que fa a les frases fetes, locucions, hi ha alumnat que entenc que en un C1, sobretot un C2, sí o sí n'ha d'aparèixer alguna, fins i tot en forçada. Quin consell donaries sobre aquest fet? A veure, mira, tot el que està forçat és totalment desaconsellable. Perquè, a veure, sí que és cert d'una banda que les persones a les quals tu t'adreces es veuran davant d'un examen i han de demostrar el nivell. Però al mateix temps estan aprenent una llengua i la llengua, quan tu la parles, quan tu l'uses, en qualsevol context en què l'uses, no pot ser forçada, això sona raríssim. D'acord? Aleshores, cal buscar el punt intermedi perquè tu demostres el que tu saps en aquest nivell. Si queda poc natural, no ho facis, perquè de fet en el marc comú europeu parla això, ja parla de naturalitat. De manera que la comunicació es pugui realitzar sense un esforç. I amb una fluïdesa adequada per al nivell. Quant al tema de locucions i frases fetes, no són només del registre col·loquial, sinó també en un registre formal, sempre que se sàpiguen usar. Perquè si diem que una cosa és que no, això no m'acaba de fer el pes, doncs fer el pes és una frase feta. Entenc, doncs, que la idea és saber emprar una frase feta amb precisió i en el moment oportú. I tant, això és la naturalitat que deixa, és a dir, que es nota que tu coneixes aquestes frases, però perquè les has escoltades també és important a l'hora d'aprendre-les, d'estudiar-les contextualitzades, perquè has vist una sèrie, perquè has llegit un llibre, un conte, una novel·la, has estat de canyes amb uns amics que parlen valencià, amb uns companys de treball, i aleshores les vius i tu les interioritzes de manera natural, perquè d'una llista aquesta llista no té un context, aquesta llista no té una situació d'ús, sinó que tu la teua intenció és amollar-la, ja és forçat. I tot allò que siga forçat doncs no ens serà útil realment. És que ja no és ni per a l'examen, és que no ens serà útil. Bé, doncs això, en un nivell B2, en resum, doncs pot expressar-se amb un grau de fluïdesa i espontaneïtat, la qual cosa fa possible que hi hagi una conversa fluida adequada entre els parlants nadius, sense que hi hagi tensió, això que, és a dir, que l'altre te va seguir la conversa, encara que tu tinguis alguna imprecisió, que hi hagi naturalitat, no? Que no crei tensió, això que l'altre estiga fent per entendre't. Un B2 ja tindria una conversa amb un nadiu amb naturalitat, sense tensió. L'argumentació també en un B2 és molt important. A l'hora d'argumentar un B2 sol exposar avantatges i inconvenients. És a dir, és una manera d'argumentar doncs, això, diguem-ne, més senzilla del que ho faria un nivell C. Sol explicar avantatges i inconvenients. I això també és molt útil per a les redaccions. Les redaccions ja solen estar plantejades o l'alumne les pot encaminar a fer-ho d'aquesta manera. D'acord? Per tant, no és recomanable fer-ho així en un nivell C1 o C2. Perquè què s'espera d'un alumne de C1, no? D'una persona que opta a un certificat de C1? Doncs actua amb flexibilitat, precisió, sense un esforç aparent, supera mancances de manera eficaç, pràcticament no es nota, és a dir, té uns recursos que si no sé dir-ho d'una manera, doncs ho faig d'una altra i no hi ha vacil·lacions, no hi ha pauses,
supera les mancances amb facilitat. I els contextos doncs, són tant en l'àmbit personal com en l'àmbit públic, per a realitzar estudis, fins i tot per a participar en seminaris, projectes de recerca, és a dir, dins de l'àmbit acadèmic, és a dir, ja estem veient ja un perfil més professional. Ja ens fiquem en més complexitat. Jo que comentava de la fluïdesa, a més de la fluïdesa, el seu ús de l'idioma és eficaç, és precís, que això també ja va aportant matisos. I uns matisos que inclouen la entonació, segones intencions, veritat? Hi ha matisos o l'ús de la ironia, tot això ho podem veure d'una manera més consolidada en un nivell de C2. De fet, en l'EOI se sol demanar l'ús de la ironia, de l'humor, o en un nivell de C1 també es podria fer. Pel que fa a la veu... Doncs és molt important la qüestió del to i saber modular la veu per expressar aquesta expressivitat que buscaven abans. Perquè en el nivell C també s'ha de buscar aquesta expressió, ser capaç de transmetre sentiments o recursos expressius a través de la modulació de la veu. Per exemple, ironia, humor, que moltes vegades van en relació a la veu, més que el que estàs dient, no? Com ho dius? Seria, no? Es podria dir que seria el que estem buscant. Per tant, el nivell de C1 doncs, està caracteritzat per aquesta fluïdesa, precisió, en un entorn acadèmic, tasques específiques de l'entorn professional i fins i tot també fora del seu propi camp d'especialització, cosa que un B2 no ho faria. Fins i tot també amb molta varietat, estructures complexes de la llengua, expressions idiomàtiques, percebrien més que hauria assimilat més aquestes expressions idiomàtiques, la qual cosa, òbviament, l'afavorís l'expressivitat, que comentàvem abans. I un nivell de C2 ja és la bomba, aquesta persona que és capaç d'expressar-se sense cap dificultat. A més, s'expressa amb un nivell de qualitat propi d'un parlar culte, que també és important, hi ha una alta complexitat, permet participar activament i amb soltesa en la vida acadèmica, fer seminaris, conferències, fins i tot també per a negociar, persuadir, vull dir, és que ja seria la bomba. Si ho traslladem al nostre entorn, al carrer, podem veure que no qualsevol parlant nadiu pot tindre aquest nivell de C2. En resum, perquè una persona de qualsevol idioma, hem posat el cas d'un valenciano parlant, puga adquirir en la seva llengua un nivell de C1 de C2, necessita estar exposat a aquests contextos, que són la televisió, revistes d'àmbit general, d'àmbit especialitzat, el cinema, és a dir, tot. Aleshores, a un valenciano parlant moltes vegades se li priva d'aquests contextos. Doncs perquè tu el teu idioma estàs parlant en un context familiar, és a dir, te'n vas a un nivell A2, B1, B2, contextos propis a tot estirar d'un nivell B2. I cal estar més exposat a aquests contextos més propis de nivell de C1 i de C2 per anar ampliant-ho. O igual a tots els continguts propis dels nivells C com a recursos d'expressió personals.